Bon dia. Arribem a l'últim dia de la costa. Estic a Pedreguer i finalment no vaig estar amb Joan. El xic treballava i no vam poder coincidir, però vaig tindre la sort de conèixer a Marta i a la seva filla. I ara estic arreplegant la motxilla i crec que vaig anar a la Vall de Laguar. Em portaran a la Vall de Laguar, que jo pensava que no hi va poder estar perquè està més o menys lluny i és de difícil accés, i m'ha proposat d'anar amb elles i que vaig anar i així podré completar tots les meves postes. Vaig a preparar les coses. Ellos son Marta y Zoe. A ver qué veo tu trenza. Zoe. Qué trenza más chula. Y ens n'anem a la Vall de Laguar, que jo pensava que era la Vall de Laguar i és Laguar tot junt. De Pego, igual es de Pego. Pretén anar al Portal de la Marina, que és un centre comercial que està en Ondara. I per a veure si hi puc fer autostop i anar pujant cap a Benicàssim. Ay, mira, qué bonita es esa. Ella sense perdre la sonrisa. En Benicàssim, en el Guarapán, l'aventura de Benicàssim. Ha intentat fer autostop amb la policia, però no ha hagut sort. Estem d'apoyo moral a la Lore, a veure si algú la replega cap a Benicàssim. I la Zoe ha fet un cartellet. Ajudarà una mica. Molta sort. Chao, Cisco. ¡Hostia, ¿Quién era? qué fuerte! Pues se llama Cisco Mongo y es un chic que he visto que seguís la posta y ¡ostres, ahí sos! ¡Qué bonito! Tío. Y es muy bonito. Me hace ilusión. ¡Qué magia! Venga, un power ahí para Benicàssim. ¡Subidón! En Azsudia. Sí, así que ha comprado que tiene un apartamento con piscina, Sí. y que necesita ayuda con la construcción de una cama. Ai, mare. Que t'arrima a canvi de treball o com? Estic amb George, vaig ajudar-li a buidar el cotxe i m'ha dit: si tu m'ajudes, jo t'ajude. I te puja directament fins a Benicàssim. Estic a Alacant i ell no té que pujar per allà cap a res. I així està. S'ha de deixar gravat. Tot bé, tot bé, tot bé. Sí. To the reggae festival. Yeah. Okay. This. You. Hostia puta.
Después. Ja sé el que volia i volia que l'ajudara a muntar un llit perquè això és seu, és un xalet, i el que volia, el que fa és el lloguer d'aquest apartament. Estic així, amb piscina, està molt a prop de Pego, és George. Ja estic a mitjà de Benicàssim. Estic sortint ara de Pego. Encara tardaré un parell d'hores perquè això encara s'ha allargat massa, però ha sigut tota una experiència i tinc que reconèixer que com últim dia està sent extraordinari, està sent perfecte, en experiències amb gent que està boja i mola moltíssim això i estic supercontenta del que estic experimentant. Doncs ja acaba d'arribar així, al recinte del Rototom, que no és el recinte, estic a les afores, però és que això té més entrades que jo què sé, no sé on tinc que anar. I això és un secarral. M'han dit que per així no puc anar i que em torni. Doncs ja tinc la meva entrada al Rototom, com podeu ver, Rototom, més el càmping. I que ho he aconseguit, un mes per ahir!